Hola, què tal? Bona tarda. Un de cada cinc terrassencs que aquest diumenge ha anat a votar ho ha fet Esquerra Republicana. La llista encapçalada pel candidat al Parlament Europeu, Josep Maria Terricabres, ha estat la més votada a la nostra ciutat. Ha rebut el 20,18% dels vots dels terrassencs. Aquest resultat a les urnes supera en més de dos punts a la segona força política, PSC, mentre que per sota se situen Convergència i Unió, Iniciativa i Partit Popular. Expliquem de seguida el que ha donat de si sí les eleccions al Parlament Europeu d'aquest diumenge. Després de conèixer la resta de l'actualitat d'avui dilluns, ho fem en el següent sumari. Aquest dissabte ha tingut lloc la tretzena diada de tècniques de lleure educatiu amb una jornada de formació adreçada a monitors. L'objectiu és oferir un espai d'intercanvi d'experiència, recursos i reflexions entre les entitats. El Terrassa s'ha quedat fora del play-off de Sens a la segona divisió B després d'empatar 0 a Linares. El gol dels andalusos en el partit d'anada ha decantat l'eliminatòria. <totipat> Els Minyons celebren el 35è aniversari amb el primer 3 de 9 de la temporada. La colla ha aixecat un pilar de 4 caminant des de la Creu Gran fins a la Seu d'Ègara, que ha travessat el pont de Sant Pere. Com dèiem, Esquerra Republicana ha guanyat les eleccions europees d'aquest diumenge a Terrassa amb un 20,18% dels vots. Aquest resultat a les urnes supera el nombre de vots obtinguts per la segona força política, el Partit dels Socialistes de Catalunya, mentre que per sota se situen en ordre de vots rebuts, Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya, Verds, PP i Ciutadans. Esquerra Republicana de Catalunya ha estat la força política més votada a Terrassa un cop ha escrutat el 100% dels vots. Concretament, la llista del candidat al Parlament Europeu, Josep Maria Terri Cabres ha rebut el 20,18% dels sufragis dels terrassencs i les terrassenques, és a dir, 14.348 ciutadans. Aquest resultat a les urnes supera amb 2,22 punts el nombre de vots obtinguts per la segona força política, PCC. que registra un 17,96% dels vots. És a dir, rep el suport de 12.769 ciutadans de Terrassa. En el tercer i quart lloc se situen Convergència i Iniciativa per Catalunya Verge Esquerra Unida i Alternativa. El Partit Popular ha registrat un 8,60% dels vots, Ciutadans un 7,72% i Podemos un 5,60%. La segona força més votada a la ciutat, el baixa 23,9 punts respecte al 2009. El resultat obtingut per Esquerra ha estat 13 punts superior al registrat en els comissis europeus del 2009. Convergència també perd vots a Terrassa, gairebé dos punts. Iniciativa com a quarta força política puja 4 punts respecte al 2009. A continuació, se situa el Partit Popular que baixa 8 punts respecte al 2009 en el districte primer, en barris com el Centre, Cementiri Vell o Antic Poble de Sant Pere, la força més votada ha estat Convergència, seguida d'Esquerra, PSC, Iniciativa, Partit Popular, Ciutadans i Podemos. En el districte segon, que inclou barris com Can Anglada, Montserrat o Vilardell, en canvi, el PSC ha estat la força més votada. El segueixen Iniciativa, Esquerra, Ciutadans, Partit Popular, Podemos i Convergència. El districte tercer, per la seva banda, que plega els barris de la zona sud de la ciutat, també el PSC, esdevé la primera força. El segon partit més votat és Esquerra, seguit de Convergència i Iniciativa Partit Popular Ciutadans i Podemos. Pel que fa al districte quart, en barris com Can Aurell, La Maurina o La Cugullada, la ciutadania ha donat suport majoritari a Esquerra. La segona força ha estat Convergència, seguida del PSC Iniciativa, Partit Popular, Ciutadans i Podemos. Pel que fa al districte cinquè, amb barris com Can Roca, Pla del Bonaire o Sant Pere, Esquerra se situa com la força política amb més suport electoral. La segueixen PSC, Convergència, Iniciativa, Partit Popular, Ciutadans i Podemos. Finalment, al districte sisè, on hi ha barris com Sant Pere Nord, Sant Llorenç o Les Arenes, el PSC és la força més votada. A continuació, apareix Iniciativa, Iniciativa, seguida d'Esquerra, Ciutadans, Partit Popular, Podemos i, finalment, Convergència i Unió. Bé, i després de conèixer els números i les xifres, la satisfacció Esquerra Republicana és evident després d'haver guanyat les primeres eleccions a la ciutat des del 1934, és a dir, fa 80 anys. Els republicans són conscients que aquests resultats estan molt marcats pel dret a decidir i la consulta del 9 de novembre i que és difícil interpretar-los en clau municipal. Tot i així, l'alcaldable d'Esquerra, Isaac Albert, destaca els bons resultats aconseguits per la formació en barris que tradicionalment han estat feus socialistes. I, i l'anàlisi ràpid que hem fet és, nosaltres traiem un resultat extraordinari en els barris on sempre l'hem tret, millor que altres vegades, però en els barris, en aquests barris on el Partit Socialista també tenia un resultat molt digne i en aquests barris el Partit Socialista absolutament desaparegut. O sigui, la NASPA, per entendre'ns, eh, ha tret 100 vots, 100 vots, en tot el col·legi de la Naspa, que és un dels col·legis més grans de, de, de la ciutat. En canvi, nosaltres, en barris i hi en ha, hi ha meses de, de Can Anglada, de les Arenes, de la Maurina, de Campalet, hem tingut resultats extraordinaris. No? El discurs aquest de dir que no s'ha mobilitzat a l'electorat, això és, de, és un anàlisi vell, de la vella política. La, la participació en aquesta ciutat va pujar gairebé 10 punts, més de 10 punts. Les últimes eleccions europees les va guanyar el Partit Socialista. Si, si les van guanyar a més a més ha anat a votar més gent, on està el seu electorat? Doncs pues està Esquerra. I el PSC de Terrassa reconeix que ha perdut les eleccions europees a la ciutat, assegura que han d'aprendre a fer canvis i valoracions. Feliciten però Esquerra Republicana que, tot i no tenir representació a l'Ajuntament, és la força més votada a la ciutat i al conjunt de Catalunya. Creuen que l'independentisme ha estat el factor clau que ha acabat mobilitzant l'electorat i que ells no han sabut traslladar a la ciutadania el missatge d'una Europa social i de drets que volien defensar amb la seva opció política. Els vots perduts, diuen, han anat a parar a opcions sobiranistes, a partits petits com Podemos o Ciutadans, i també molts dels seus votants s'han abstingut. Malgrat tot, des del PSC s'apunta que són la segona força més votada i continuen sent la primera a tres districtes de la ciutat. Creuen també que cada cita, que cada cita electoral és diferent i recorden que no és la primera vegada que els socialistes perden uns comissis no municipals. Eh, però això esperen recuperar la confiança de la ciutadania de cara a la propera comtesa. Moltes vegades hi ha hagut jornades electorals, convocatòries en què el PSC aquí a nivell de ciutat ha tingut resultats dolents després en altres convocatòries com les municipals sempre ha comptat amb la confiança. Per tant, nosaltres, evidentment, fent una valoració i hem de fer una reflexió i segurament canviar moltes coses a partir d'aquests resultats també, però pensem que tampoc això en aquests moments és veritat que estem febles, però no som febles i esperem que la propera convocatòria no es pugui reaccionar com tantes vegades ens ha passat i poder tenir la confiança de la, de la ciutat. I Convergència i Unió se sent satisfeta perquè considera que no ha perdut pistonada en aquestes eleccions. Felicita Esquerra Republicana pels resultats aconseguits i destaca la participació aconseguida en aquests comissis. Amb tot, fa una crida a la reflexió en el si sí del seu partit i a l'autocrítica a la resta de formacions. Nosaltres el que ens estem plantejant, i ho farem al llarg del dia d'avui i els propers dies, és una reflexió sobre les coses bones que fem o ben fetes que fem i que ens permeten guanyar, doncs, malgrat estar governant i el cos polític que representa això, 100.000 vots més a Catalunya i 2.000 vots més a Terrassa, i després també la reflexió sobre què és el que encara no fem prou bé perquè no siguem la força política, la primera força política, doncs, a Catalunya. I més reaccions de les formacions polítiques a la nostra ciutat. Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa fa una valoració positiva dels resultats obtinguts. Interpreta que la majoria dels ciutadans ha votat a favor del dret a decidir i felicita Esquerra pel seu triomf. Creu que s'ha volgut frenar el bipartidisme i castigar les polítiques d'austeritat, un fet que ha favorit les formacions d'esquerres. Amb tot, es mostren preocupats per l'auge de l'extrema dreta a Europa. Hi ha hagut també un increment de vot, sobretot des de la perspectiva de, de l'esquerra, doncs, aquelles formacions que han anat dient, que han anat insistint, que han anat treballant, i tot al llarg d'aquesta campanya, doncs, la crítica al que han representat les polítiques de retallada, la crítica al que està representant aquestes directrius d'austericidi des, de, des de la pròpia, des d'Europa. De, per tant, a mi em sembla doncs, que hi ha hagut un, un una penalització i un càstig. I satisfacció al Partit Popular pel triomf de la formació a les eleccions europees i també pels resultats obtinguts a Espanya, malgrat la pèrdua global de vot, les circumstàncies adverses i la forta oposició. La lectura que es fan és doble. D'una banda, un aval a les mesures adoptades pel PP per sortir de la crisi, però de l'altra, un vot de càstig a les formacions tradicionals. A nivell de, de, Catalunya i de, de Terrassa, uh, les eleccions les ha guanyat Esquerra Republicana. Com a Partit Popular els resultats no són els que, els que esperàvem, però també és cert que aquí pensem que s'ha mogut, en aquest cas, uh, l'electorat per, per altres claus, que no són les, les, que es corresponien amb aquestes eleccions europees i que des d'aquest punt de vista doncs, Esquerra Republicana s'ha pogut mobilitzar uh, el seu electoral el seu electorat uh, amb unes votacions amb una clau uh, més territorial. Deixem les reaccions. La participació a Terrassa en aquestes eleccions ha estat del 47,15%. Són 10 punts per sobre en relació a la de fa 5 anys. Tot i així, està lleugerament per sota de la mitjana a Catalunya, però superior a l'Espanyola i la de la Unió Europea. L'antic poble de Sant Pere i el centre són els barris més participatius, mentre que Vilardell és el més abstencionista. A Terrassa, la participació en aquestes eleccions ha estat del 47,15%. És 10 punts més alta que la de les últimes europees del 2009. Han votat 71.634 persones, mentre que ara fa 5 anys ho van fer 54.600, un 37% del cens electoral. Amb aquesta dada, la participació a Terrassa és lleugerament per sota de la mitjana Catalunya, que és d'un 47,4%, però superior a l'espanyola i la de la Unió Europea. Per districtes, el primer ha estat el més participatiu amb prop d'un 58% del cens electoral. Bastant menor ha estat els districtes quart i cinquè, amb un 49% i un 47,9% respectivament, però encara superior a la mitjana Terrassa. També per sobre del 40%, el districte tercer amb un 43,4% i el sisè amb un 41,1%. La participació més baixa s'ha registrat al districte segon amb només un 39%. En dos barris, la participació ha superat el 60%. L'antic poble de Sant Pere encapçala la llista de barris més participatius amb un 62,5%, seguit de molt a prop pel centre amb un 61,3%. A Vallparadís ha votat un 58,9% del cens electoral. A l'altre cantó de tota la balança, la participació més baixa s'ha registrat a Vilardell amb només el 26%. El segueixen, i ja per sobre del 30%, Camp Parellada i Cantusell amb un 36,1%. La normalitat sense incidències destacables va marcar les hores de votació de les eleccions europees a la nostra ciutat. Els 45 col·legis electorals habilitats a Terrassa van obrir puntuals i a les 9 del matí i des d'aquesta hora no van parar de passar ciutadans a exercir el seu dret a vots. La jornada de votació de les eleccions europees s'ha desenvolupat amb normalitat a Terrassa. Els 45 col·legis electorals habilitats a la ciutat han obert puntuals a les 9 del matí i des d'aquesta hora no hi han parat de passar terrassencs a exercir el seu dret a vot. Aquesta xifra significa un col·legi electoral més que en les darreres eleccions. En total hi havia 182 meses, 57 menys que l'última cita amb les urnes, de la mateixa manera que també s'ha reduït el nombre de paperetes amb la voluntat d'estalviar. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, dipositava el seu vot a dos quarts de deu del matí al casal del segle XX i destacava la normalitat amb què transcorria la jornada. Sí, un dia especial. De moment, doncs, la jornada s'està desenvolupant en normalitat. Hem pogut constituir les 182 taules. Per tant, doncs, en aquest inici de la jornada electoral no hi ha hagut cap, cap incidència destacable. El primer secretari del PSC, Pere Navarro, votava a tres quarts de deu al casal cívic del Voporgrand. Al llarg del matí també exercia en el dret a vot la resta de líders de les formacions polítiques terrassenques. El president del grup municipal de Convergència i Unió, Josep Brull, dipositava el seu vot a una de les urnes del col·legi electoral de la Naspa. I just al mateix lloc, per només un quart d'hora més tard, el president del Partit Popular de Terrassa, Gabriel Turmó, també exercia el dret a vot. A dos quarts d'onze del matí era el president del grup municipal d'Esquerra Republicana, Isaac Albert, qui votava també al mateix col·legi electoral el portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, Manel Pérez, votava al Col·legi del Casal de Sant Pere. Més de 800 persones han format l'equip humà que ha treballat en l'operatiu d'aquests comissis europeus a Terrassa. Unes 1.500 persones han participat també aquest diumenge al primer referèndum múltiple a Catalunya. En el cas concret de Terrassa també hi ha hagut urnes per votar en el multireferèndum la convocatòria per debatre i decidir sobre algunes qüestions bloquejades a les institucions polítiques. Tot i la prohibició de la Junta Electoral, s'han instal·lat a sis punts de la ciutat, en concret als voltants del Col·legi La Naspa Giral, el casal del barri de Sant Pere, el Col·legi França, el Centre Cívic Montserrat Roig, el Centre Cívic Maria Aurelia Camany i també el Col·legi Abad Mercet. Els Mossos d'Esquadra, però, han identificat els responsables de dues de les meses. Deixem estado... estado... ja. enrere tota la informació relacionada amb la jornada electoral d'aquest diumenge. Canviem de tema. Aquest dissabte s'ha fet la tretzena diada de tècniques de lleure educatiu destinada a monitors. Amb aquesta jornada es vol a contribuir a la formació dels monitors de lleure per millorar la tasca educativa que duen a terme amb infants i joves. Els tallers realitzats han tractat temes com primers auxilis, teatre o maquillatge i caracterització. La tretzena diada de tècniques de lleure educatiu s'ha celebrat aquest dissabte amb una jornada de formació adreçada a monitors en la que han realitzat activitats d'estiu com ara colònies, casals, rutes i campaments. L'activitat organitzada pel Servei de Joventut i Lleure de l'Ajuntament de Terrassa ha tingut lloc al Centre Cívic President Macià. L'objectiu d'aquesta jornada és contribuir a la formació de monitors per millorar la tasca educativa que duen a terme amb infants i joves i alhora oferir un espai d'intercanvi d'experiències, recursos i reflexions entre les entitats participants. La Diada de Tècniques de Lleure Educatiu ha constat de nou tallers amb continguts escollits a partir de les necessitats de formació detectades entre els monitors i les monitores. Les tècniques escollides han estat primers auxilis, teatre, maquillatge i caracterització, educació emocional, dinàmiques per a monitors i famílies, tècniques de relaxació, grans jocs, comunicació no violenta i narració de contes. En aquests tallers s'ha posat especial èmfasi a les activitats que permeten als infants potenciar la seva creativitat, la prevenció de riscos de les activitats d'estiu i l'atenció als infants i joves amb necessitats especials. Terrassa disposa de 25 esplais i caus repartits per tots els districtes que ofereixen activitats a infants i joves entre 3 i 17 anys. Més de 63.000 joves han participat a la 29a edició del concurs bíblic, on han competit infants i joves d'escoles i parròquies de tot Catalunya en les diverses modalitats del concurs. El bisbe de Terrassa, Monsenyor Saiz Meneses, ha presidit l'acte que s'ha celebrat aquest dissabte al Centre Cultural. També han estat Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, Enric Vendrell, director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya, Antoni Comas, president de la Federació de Cristians de Catalunya i els responsables del grup Avant de Terrassa de la Federació de Cristians de Catalunya, organitzadora del concurs Paral·lelament a l'acte celebrat a Terrassa, cada diòcesi ha celebrat una entrega de premis per als participants al concurs. Aquest pròxim dimecres, 28 de maig, se celebrarà el lliurament de premis als participants en el concurs bíblic universitari. L'acte es farà a la catedral de Terrassa. És la resposta de Déu. Aquest no és un acte que no es es Moment ja per la informació esportiva. No ha pogut ser i el Terrassa Futbol Club militarà un any més, una temporada més, a la tercera divisió. Ahir, en el partit de tornada de la primera alimentària play-off descens a la segona divisió B, el Terrassa no va poder marcar cap gol davant de Linares. El conjunt andalús va, eh, va fer servir el gol del partit d'anada jugat a Terrassa per classificar-se. El Terrassa Futbol Club s'ha quedat fora del pay-off d'ascens a la segona divisió B, després de no passar de l'empat a 0 a Linares. El gol dels andalusos en el partit d'anada ha acabat pesant molt en aquesta eliminatòria, que els de Miqui Carrillo mereixien guanyar. Tal com va passar a l'estadi olímpic fa una setmana, els agarencs han estat superiors. El Linares s'ha sabut tancar molt bé al darrere, tot i que Corpes ha disposat d'una molt bona ocasió que ha aturat Ortega. Aquesta acció ha fet despertar el Terrassa, que s'ha apropat a la porteria de l'Opito amb dos xuts de Montoro i Gallar. El primer ha sortit desviat per poc i el segon ha arribat molt tou a les mans del porter del Linares. A la represa, el Terrassa ha sortit molt més intens en atac. En jugades a pilota aturada, Batanero i Juli Serrano han pogut fer el 0-1, tot i que les ocasions més clares les han tingut els avanters agarencs. Montoro, en una gran acció de Gallar, ha vist com un defensa treia sota pals el seu xut amb el porter Lopito ja batut. I a cinc minuts per al final, la mala sort es tornava a liar amb Gallar. Tal com va succeir a l'Olímpic, el pal refusava una potent rematada del davanter terrassenc. Amb el Terrassa volcat a l'atac, Corpes ha pogut donar la victòria al seu equip, però Oriol Dot ho ha evitat. Tot i quedar eliminat, Carrillo satisfet de l'eliminatòria que ha fet el seu equip. Son desgracias, ¿no? Que el chute del palo era, era gol o el que ha sacado bajo palos. Yo creo que era una jugar muy, muy, muy clara de gol. Bueno, te ocurre, ¿no? Acaba la temporada, hay días que ganas un día, chutas con el, la oreja y metes gol y esta vez pues, pues ha pegado el palo. Pero bueno, muy satisfecho con, con, con repito, con los, con los dos partidos prácticamente. Yo creo que no hemos tenido, no, no hemos tenido ningún momento de bajón, ningún momento flojo. Hemos creído que ha competido bien todas la las 180 minutos. Hemos caído con una imagen creo que súper digna y muy buena y bueno, muy contento por ello. Toca, doncs, ja pensar en la propera temporada, on segurament hi haurà molts canvis, començant per la banqueta. Parlem ara d'hoquei herba. La propera temporada, la tercera part d'equips de la màxima categoria masculina de l'hoquei herba estatal serà de Terrassa. El club deportiu Terrassa ha recuperat la divisió d'honor A després d'una agònica victòria en el partit jugat aquest diumenge a les Pedritxes. 10 equips conformaran la nova divisió d'honor d'hoquei. Tres ells els de tota la vida, els històrics de Terrassa. Els jugadors del Club Deportiu Terrassa s'acomiaden de la divisió d'Honor B. La temporada vinent jugaran de nou a la màxima categoria de l'hoquei estatal, la que van perdre fa un any després d'aconseguir l'ascens aquest diumenge en l'última jornada. El conjunt de Marc Barratxina depenia de si mateix per pujar. Necessitava una victòria davant del Futbol Club Barcelona i l'ha aconseguit no sense patir, per tres gols a dos. La primera part ha acabat sense gols, tot i que els dos equips podien haver-ne marcat algun en els darrers minuts del primer període. El partit se li ha posat de cara al Terrassa només començar el segon temps. Una gran acció personal d'Oriol Salvador l'ha finalitzada a Marc Lara amb l'1-0. Però l'alegria local ha durat ben poc, ja que La Young ha superat Albert Pineda en el minut 40. El Barça s'ha posat per davant en el 59 mitjançant Arilaio, aprofitant una rada defensiva dels agarencs. Quedaven 11 minuts i els de les Pedritxes estaven obligats com a mínim a marcar un gol per optar a la promoció, ja que el Pozuelo guanyava el Vallès a Can Sales. Joan Elias, de penal córner, ha donat esperances al seu equip amb el 2-2. a -2. Però l'èxtasi final ha arribat a 3 minuts per la conclusió amb el gol d'Oriol Garreta, que ha fet embugir la graderia. També sembla que no seria un partit fàcil, el Barça no havia perdut cap partit en aquesta segona fase, i, i bueno, i ho han demostrat, no? Ho han demostrat eh, que ens girant un, un 1-0 en contra al començament de la segona part, però que aquest equip té ganes, aquest equip és molt jove, eh, és molt ambiciós i s'ha notat, s'ha notat quan... Quan sabíem que el Pozzolo estava guanyant i acabàvem d'empatar i sabíem que havíem de fer el tercer, ens hem llançat de cap i amb aquesta magnífica afició tot ha estat molt més fàcil. Jo crec que era important fer un canvi de xip, ho vam dir tots a principi d'any, l'ambient de treball ha sigut immillorable, els jugadors eh, han treballat com mai i a més a més hem tingut doncs, que els juvenils que han començat a venir a ajudar-nos han crescut i crec que això és molt positiu pel club, aquests tenen una projecció molt gran i, bueno, i amb això hem de treballar. No? Avui hem tingut el premi de tota una temporada, que ha sigut molt dura, de tant de treball, dels jugadors per suposat, de tots els socis i aficionats del club que han recolzat, perquè així fos, hem aconseguit el nostre objectiu que era tornar a la categoria màxima de hockey estatal. El títol de lliga de la divisió d'Honor B ha correspost al Pedralbes, mentre que el Pozuelo disputarà la promoció d'ascens contra el Taboriente. L'European Mami's Hockey Festival ha repetit convocatòria per segon any consecutiu i ha reunit 350 jugadores a la cara Després del gran èxit de la primera edició, el Club del Pla del Bonaire ha tornat a acollir les jornades pensades per a dones majors de 32 anys. Els al·licients són la diversió, l'esperit de superació i la il·lusió de jugadores que s'han iniciat en edat adulta. Després del gran èxit de l'any passat, el Club Egar ha tornat a acollir una nova edició de l'European Mamis Hockey Festival aquest cap de setmana. Unes jornades pensades per a dones majors de 32 anys i amb uns objectius molt clars, la diversió, l'esperit de superació i la il·lusió de jugadores que han començat a practicar aquest esport en edat adulta. El festival ha reunit fins a 27 equips diferents d'orígens tan diversos com l'Argentina, Alemanya, Bèlgica, Holanda o el Regne Unit, entre d'altres. Tampoc han faltat els catalans. L'Atlètic, l'Egara, el Polo o el Barça hi han estat presents. En total, 350 participants, una xifra que supera l'assistència de l'any passat. Que vengan aquí, son ellas mismas beben, eh, se divierten, bailan, digamos todo lo que no se pueden permitir hacer durante el año en estos 3-4 días logran hacerlo. Ha sido un torneo increíble con muchas sensaciones. El equipo lo hemos unido mucho más. Hemos conocido a gente de otros países. Eh, aquí nos han tratado muy bien y le llamó una sensación buenísima como para repetir y y venir todos los años. El espíritu de festival, de juego, de que el hockey sea solo una excusa para, para juntarnos. Imagínate que acá estamos las inglesas, las argentinas, la, todos sacándonos fotos a los abrazos. Está todo espectacular, es la función del deporte, es lo que es, la idea de unir. En definitiva, aquesta cita s'ha convertit en tota una festa de l'hoquei i que inclou tot tipus d'activitats paral·leles com espectacles musicals, sortejos de material esportiu, tallers infantils o un partit d'exhibició dels equips masculins Papis Hockey. Des del club s'ha fet un balanç molt positiu de la resposta dels equips i les jugadores. Després de la primera edició no teníem clar en primer lloc si faríem una segona, o si érem capaços de fer una segona, de glutinar un esdeveniment que llavors va ser únic, però vam començar a donar veus, de seguida l'entusiasme va ser absolut i vam veure que pràcticament era la nostra obligació fer la segona edició. L'organització s'ha encarregat de totes les gestions, coordinant els horaris dels més de 120 partits que s'han disputat fins a les reserves en els hotels pels equips estrangers i el transport fins a l'Egara. Des del club ja pensen en una nova edició de cara a l'any que ve. Els Minyons han celebrat el 35è aniversari amb el primer 3 de 9 de la temporada. La Colla Malva ha aixecat un pilar de 4 caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Egra que ha travessat l'històric pont de Sant Pere. Els Minyons ja avisen que el dia 13 de juliol, just el dia abans de fer 35 anys, faran una actuació a dalt de la Mola. Els Minyons de Terrassa han celebrat aquest dissabte el seu 35è aniversari. Amb motiu d'aquest dia tan especial, la colla castellera ha aixecat un pilar de quatre caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Ègara, que ha travessat l'històric pont de Sant Pere. D'aquesta manera, la colla Malva ha recorregut 350 metres amb un pilar que s'ha mantingut força segur en tot moment i que ha estat molt treballat pel que fa a les mesures de seguretat. El president de l'entitat, Cesc Poc, destaca la importància de l'aparició de l'entitat l'any 1979. Va donar un contingut nou als castells, que és molt lúdic, molt doci i una cosa fonamental que és que fins llavors mai havien pujat les noies. I als minyons això va ser la normalitat. i això va fer que com a espai social ens doncs, fos molt més obert i les noies tècnicament també han ajudat a que els castells siguin més alts, perquè estan, estan igual de fortes que qualsevol noi i més en menys. Tot seguit ha tingut lloc l'actuació castellera a la plaça Rector Oms, on els minyons han estat acompanyats pels nens del Vendrell i la colla joves dels xiquets de Valls. La colla malva ha descarregat un 5 de 8 molt plàcid a la primera ronda. A la segona ha arribat al plat fort i és que els minyons han descarregat per primer cop aquest any el 3 de 9 en folre. La colla terrasenca ha acabat l'actuació plantant un 7 de 8 i un pilar de 7 en folre. Els minyons estem molt forts perquè al final sí que s'acaba valorant amb el resultat casteller, però també socialment estem anant molta gent als assajos, en les actuacions, els assajos estan estan plens, la gent està molt, molt animada, estem movent entre 250 i 300 a les actuacions. El nostre plantejament és que l'èxit social també et garanteix l'èxit casteller. Les dues coses van acompanyades de ser molt bo tècnica, tècnicament, però també necessites molta força que la social. I això, doncs, bueno, quan no ets de la zona tradicional, quan ets del Vallès, quan ets de Terrassa, doncs, vol dir pencar, pencar molt i així ho estem fent. Per la seva banda, els nens del Vendrell han descarregat un 2 de 7, un 3 de 8 i un 4 de 8, i la colla de joves dels xiquets de Valls han aixecat un 4 de 8, un 3 de 8 i un 5 de 7. Els minyons ja han anunciat que el diumenge 13 de juliol, just el dia abans de fer els 35 anys exactes de l'entitat, faran una actuació castellera a dalt de la mola. Una bona excursió, doncs, pels Minyons de Terrassa. A ells tanquem edició. Fins aquí les notícies de Canal Terrassa Vallès. Poden seguir informats en aquesta mateixa cadena, també per la ràdio, la 9.5.2 Ràdio, la ràdio municipal de Terrassa i per internet, amb totes les xarxes socials, i també pel portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, molt bona tarda.